non vol menjar, però tu deixo que va dient el que vull menjar. Ous ferrats, canelons, tortellinis, xampinyons, unes pizzas i una xip, xocolata i un pastís. Ous ferrats, canelons, tortellinis, xampinyons, unes pizzas i una xip, xocolata i un pastís. Ous ferrats, canelons, tortellinis, xampinyons, unes pizzas i una xip, xocolata i un pastís. Macarrons, mare meva, quins cordons! Sisplau, estic demanant. Això no és res d'haurà. Ja t'ho estic suplicant. Hi hauràs d'anar acostumant. Hi hauràs d'anar merda! No som del meu número. I la dependenta. Ara que vingui la dependenta. Perdona. Disculpi. Cap temps. La gilipolles, la tia. Perdona! Hòstia! A veure, guapa. Què fos? Aquestes botes amb el número 37, sisplau. Molt bé. Què li sembla? Perfecte, no?